La relació de Jaume I amb els templaris sempre ha sigut un dels fets romàntics que s'ha parlat de la seva vida. Com ja he contat, el pare de Jaume I mor lluitant contra Simón de Montfort i Simón de Montfort reclama al bebè, que era l'únic hereu de la corona d'Aragó, perquè se coneix que el pare de Jaume I, que era Pere el Catòlic, no estava molt content en que l'hagueren casat en la mare de Jaume I, i que no li agradava perquè era lletja. I ell, no, ja que soc rei, però l'havien triat per les possibilitats polítiques que tenien. I aleshores ell tenia un amant i diuen que els nobles el van enganyar una nit i li van canviar a l'amant per la dona perquè s'excitaren ella. I va néixer Jaume I, que no el va conèixer fins a prou més tard. Però Jaume I era pràcticament un xicotet que tenia 3 o 4 anys i se n'anà de rehén en Simón de Montfort. Aleshores els contes, els nobles de la corona d'Aragó, principalment el nombre de Tortosa, crec que era Conte de Tortosa, anà a dir-li al papa, però continues a l'únic hereu de la corona, a l'enemic de la corona que a més té interessos hereditaris, el xiquet este se va morir, se caurà per les escales, per una finestra, menjarà algo en mal estat, vull dir, i aleshores diu, dónamelo a mi i jo ja l'administre. I el papa li diu, home, que tu també tens interessos. Si el vas a criar tu, que eres el noble més important de la corona, què va ser en les teues mans? Aleshores, li dona als templaris, que era com una espècie de mediador en la situació. I a Jaume I l'entrega dels templaris com si fos un monjo guerrer en Osca. Per això, l'església la tenim a Narara, que té les pintures més antigues d'època cristiana en la ciutat. Abans de que caiguin. Podeu veure els símbols dels templaris. Perquè així a València teníem molta mà per la relació que van tindre en Jaume I. Anem? Sí, anem. Són les creus templaris originals del segle XIII, de quan se conquerís la ciutat. Lo que pasa es que la iglesia está reconstruida y se ha salvat lo poquet que s'ha pogut perquè la guerra civil crec que va caure una bomba. Si entraren dins, que no sé si n'hi ha boda o podem dir. Crec que n'hi ha boda. I ahí n'hi ha una mare de Déu romana maravillosa. Si voleu fotografiar la molt ben conservar la policromia, perquè normalment aquest tipus d'imatges, les que tenim per ahí, les que se poden veure, que són més fàcils, més accessibles, ja no es queda policromia. L'original està en l'arxiu.